Amb el rescat de les entitats financeres ja s'ha posat sobre la taula que hi haurà ajustaments de sous i oficines. Si hi ha reestructuracions, comissions, exigim per a tot el sector garanties d'ocupació i més si han de ser les entitats financeres les que satisfacin les condicions del rescat. L'acord que vam signar a CaixaBank el 25 d'abril de 2012 protegeix les nostres condicions laborals de modificacions unilaterals de la direcció. Comissions, ho hem dit clar, les plantilles no som les causants d'aquesta crisi, són els que han pres les decisions estratègiques i cobrat sous milionaris els que han de pagar els plats trencats. Estem suportant i també intentant sobreviure a les pressions del mercat, a les pressions dels mitjans, a les pressions comercials i, a més de tot això, en molts casos, estem plantant cara a una competència amb preus fora de mercat. La plantilla ja ha demostrat la seva professionalitat, però no es poden fer miracles. Per això, des de comissions ens hem dirigit a la direcció perquè intervingui i es dirigeixi als organismes competents per tal de posar-hi ordre. Els estratipus que distorsionen el mercat no ajuden a la recapitalització eficient de les entitats bancàries. Estar afiliat i afiliada a Comissions Obreres et dona més. Com cada any, ja disposes de les ofertes exclusives per les vacances. Consulta el nostre web. Et recordem, si no ho has fet, que encara estàs a temps de delegar el teu vot a Comissions Obreres per la propera Junta General d'Accionistes de CaixaBank, on votarem en contra de l'entrada dels senyors Pulido i Goñi a l'equip de direcció general de CaixaBank, el de la Caixa o el d'altres empreses del grup. Si no saps com fer-ho, posa't en contacte amb el delegat o delegada de comissions de la teva zona. Destaquem com a notícia d'últim moment que dilluns van firmar l'acord de prejubilacions i ja el tens disponible per poder-ho consultar en el nostre web.